dir-vos que després d'un any de feina, encara que moltes vegades oculta, vam decidir donar un pas més esta vegada i passar del debat, que ens va semblar molt interessant el primer any que el fèrem, i damunt d'intentar avaluar com era la manera en què nosaltres, els vibrants, que és una manera un poquet presumptuosa de dir aquells emprenedors creatius que tenen una activitat econòmica que està arrelada al territori, com eixa gent desenvolupa la seva vida en una ciutat com València. I entonces hem decidit acotar este any l'esdeveniment de València Vibrant en 3 àmbits que ens semblen fonamentals, sempre en una òptica econòmica, que són la vida diària, l'habitar, l'urbanisme, la ciutat en si com a espai on passen coses, el treball, la feina, l'empreniment i el lideratge i la innovació. I per això també presentem avui un estudi quantitatiu que hem llançat en més de 400 respostes on hem analitzat aquestes variables en un espectre molt ampli. I totes aquestes dades que hem recollit serviran també per al debat, serviran per a la participació i en una última instància el que pretenem és mesclar aquesta informació quantitativa, recollir les converses que tindrem avui i al final ser capaços d'anar-nos esta nit a banda de molt contents amb algunes propostes concretes. Així doncs, vos deixo, ja tindrem molt de temps per a parlar, vos deixo amb grup Sociograma, que són el grup de sociòlegs i politòlegs que ens han treballat en nosaltres molt dur per a fer aquest estudi quantitatiu València Vibrant 2015, habitar, treballar i liderar en la ciutat de València. Sí, sí. Bé, bon dia a tothom, o vibrant dia a tothom, podríem dir avui. Nosaltres som Guillermo Dorado i Neus Bonin, de Grup Sociograma. Grup Sociograma som un col·lectiu de professionals de la sociologia i la ciència política que treballem en àmbits com els processos de diàleg i la investigació social, entre d'altres. Avui vos anem a presentar l'estudi socioeconòmic Treballar, Habitar i Liderar en la València Vibrant que hem realitzat juntament amb Ramon Marrades i la gent de València Vibrant. Vos explicarem algunes pinzellades d'aquest estudi, però intentarem no enredar-nos massa, ja que les dades estaran disponibles en les diferents taules i ja tindrem ocasió de comentar-les. I de tota manera, que sapigueu que l'informe està disponible a la web de València Vibrant i que vos el podeu descarregar. Bé, jo vos presentaré l'estudi, la qual cosa me fa especial il·lusió perquè jo soc mallorquina i llavors parlar de la ciutat que m'acull des de fa un temps em fa especial il·lusió i després Guillermo ens comentarà algunes dades més concretes de l'estudi. L'estudi de València Vibrant es realitza en 2 fases, una quantitativa i una qualitativa. El que vos presentem avui són els primers resultats descriptius d'una enquesta que vam realitzar entre el 20 i el 27 de maig i que segurament molts de vosaltres vau respondre. Aquestes dades de l'enquesta pretenen orientar un poquet els debats que tindran lloc avui i d'alguna manera la part qualitativa de l'estudi serà recollida avui en les aportacions de tots i totes i configuraran l'informe final que es presentarà al setembre de 2015. Quin és l'objectiu de l'enquesta? O quin era l'objectiu? L'objectiu era saber com són i què valoren les persones vibrants de la ciutat de València. Per això se centra en 3 dimensions, que són habitar, treballar i liderar, i dins cadascuna d'aquestes s'analitzen una sèrie d'indicadors que pretenen explorar quines són les pràctiques, les percepcions i les expectatives de les persones enquestades. I què volen dir amb persones vibrants? Qui és vibrant? Què vol dir ser vibrant? Mireu, vibrant és... Nosaltres diem vibrant a un conjunt de persones molt heterogeni, majoritàriament gent jove, però que per les seves pràctiques o pel treball que fan generen un valor arrelat al territori. La idea que hi ha darrere això és que les pròpies maneres de viure
d'actuar i de treballar dels habitants d'una ciutat són elements de transformació en si mateix. I per això, identificar quins són aquests elements, què valora la gent, és important per saber quines són les oportunitats que ens ofereix la ciutat i les seves potencialitats. I en part aquest també és l'objectiu de l'estudi. Doncs bé, què diem quan diem joves vibrants? Com he dit, és un grup heterogeni, majoritàriament jove, i amb tres característiques. La primera, que està vinculada a la ciutat, ja sigui perquè treballa o viu a la ciutat. La segona característica és que tenen un alt capital social o capital relacional, i això es mesura en què participen en un gran nombre d'organitzacions, realitzen un gran nombre d'activitats. Només una dada, el 90% de les persones enquestades participa en alguna organització, majoritàriament de caràcter professional, cultural o de defensa dels drets humans, i el 60% ho fa en més d'una. I per últim, que jo crec que és la més important, és la voluntat de canvi o aquesta voluntat proactiva. És a dir, les persones enquestades creuen que tenen capacitat d'influència per fer de la seva ciutat un lloc millor per a viure. I jo crec que això és molt important. El 75% de les persones enquestades creuen que tenen una influència moderada o molt gran en fer de la seva ciutat un lloc millor. Per tant, vinculats al territori, al capital social i capacitat d'influència. I això en un grup heterogeni que comparteix aquestes característiques. És heterogeni, majoritàriament jove, però que és un grup ampli, vull dir, caben persones, i en l'enquesta es reflexa que hi ha persones que estan a l'atur, estudiants, persones que no han nascut a València, com pugui ser el meu cas, i això. A nivell sociodemogràfic, m'agradaria destacar només unes poquetes dades que reflexen l'enquesta, i és que el 52% de les persones enquestades escolliren el castellà com a llengua per fer l'enquesta i el 48% el valencià. El 55% eren homes i el 45% dones, així una mostra lleugerament masculinitzada, i el 66% dels enquestats tenien menys de 35 anys. I després hi ha l'última, que el 88% dels joves enquestats tenien estudis universitaris, la qual cosa és un percentatge altíssim. I de fet la meitat d'aquests estudis universitaris de postgrau. I ja per últim, l'avaluació general de la ciutat que fan les persones joves és de 6 amb 88 punts sobre una escala del 0 al 10. I ara el meu company Guillermo vos explicarà un poquet més dades i veurem els matisos que aquesta puntuació té en les diferents dimensions. Bé, per donar algunes dades o ressaltar algunes qüestions, per exemple, quan estem parlant de la dimensió d'habitar, ens hem trobat que la població enquestada valorava molt positivament la ciutat de València, inclús de forma comparativa. Estem parlant de la valoració de ciutat per a viure, València com a ciutat per a viure. I això és important perquè pràcticament més de la meitat dels enquestats han viscut fora. Fora estem parlant a l'estranger i inclús en altres comunitats autònomes de l'estat espanyol. Després hi ha una qüestió que és rellevant, i és que tota aquesta idea de l'arrelament al territori, tota aquesta idea de participar en la ciutat o viure en la ciutat, depèn molt del que han vist que és un fort sentiment de pertinença i identificació amb la ciutat. De fet, el 62% estan orgullosos de viure a la ciutat i el 42% opinen que és un bon lloc per a gent com a ells. És a dir, estem parlant de gent que s'identifica amb la ciutat, estem parlant de gent que li agrada la ciutat on viu. A part, aquesta idea d'arrelament també està darrere de que, de fet, el 54% dels enquestats han contestat que no es mourien del seu barri. Únicament un 27% se n'aniria a un altre barri de la ciutat si poguera. Així tenim els barris més famosos, Ciutat Vella, l'Eixample, Benimaclet, però en realitat el que ens hem trobat és una població prou arrelada i contenta en el barri al que viu, que jo crec que és una qüestió que és rellevant. Pel que fa a la dimensió de treballar, com ha comentat Neus, és de veure que els vibrants són una població
la població enquestada estem davant d'una població en nivells d'estudis morals. El 40% són treballadors assalariats, el 15% són treballadors independents o freelance i un 5% pertanyen a col·lectius professionals. Ens ha cridat l'atenció que molts d'ells afirmen que l'organització en la que treballen, l'estructura de l'organització en la que treballen és prou jeràrquica. Per tant, el que tindríem és, a priori, una població que està inclosa en un teixit productiu clàssic en aquest sentit. 40% són treballadors assalariats i estan en estructures en gran part jeràrquiques. El que passa és que el que ens hem trobat és que la població enquestada, els vibrants, diríem, el que es caracteritzen no és tant per les seves pràctiques, sinó per les seves expectatives i les seves actituds enfront al treball. De fet, és molt important veure com la vocació és l'aspecte més valorat, seguit de la capacitat d'autonomia i la creativitat en el treball i del fet de disposar de temps lliure. Per tant, tenim una població que sembla que poden ser potencials autònoms, potencials emprenedors, però efectivament ara mateix estan inclòs en un sistema laboral majoritàriament clàssic, diríem, però el rellevant així és que el que valoren del treball és una altra cosa. I això podria donar-nos una pista en els pròxims anys de quines van ser les preferències i quines dinàmiques en el camp laboral es poden donar. Pel que fa a la ciutat de València, no es percep com una ciutat amb moltíssimes oportunitats laborals, però el 60% valora molt positivament la capacitat de crear i accedir a una xarxa de contactes professionals, el qual també ens parla d'una de les potencialitats que aquesta població veu a la ciutat, que entra també un poc dins del que comentava Neus de l'alt capital social dels enquestats, de la població de la que estem parlant. Per acabar ja en la dimensió de liderar, podríem dir que, com ha comentat ja la meva companya, la població que hem enquestat participa molt activament en la ciutat, en associacions, en activitats que es fan a la ciutat i de fet estan satisfets en tota aquesta xarxa que s'ha creat. És de veres que valoren negativament la gestió del govern local, totes les coses de transparència suspendrien en aquest sentit, però aquest capital social que tenen els vibrants, aquesta idea de poder trobar-se en la gent que els agrada, és el que un poc recolza la idea de que els vibrants se senten bé a la ciutat, que aquesta població enquestada veu la ciutat com una ciutat d'oportunitats en aquest aspecte. Sí, a mi m'agradaria, per concloure, remarcar 5 idees que jo crec que són les idees amb les que ens hem de quedar i que poden inspirar un poquet els debats que després tindran lloc. I la primera és que, tot i que moltes vegades s'ha comentat que València és una ciutat amb poca autoestima, per aquesta imatge, per la corrupció o el malafiament o la mala imatge que pugui donar cap enfora, la realitat és que les persones joves se senten orgulloses de viure a la ciutat i se senten identificades en el seu territori. I aquest vincle amb el territori és un element importantíssim de transformació. En segon lloc, només un 14% de les persones se n'aniria a viure a una altra comunitat autònoma o a un altre país. La gent vol viure i vol desenvolupar-se professionalment a la ciutat de València. I, de fet, els aspectes relacionats amb viure a la ciutat en l'enquesta són els més ben valorats. I això ens dona pistes de que València té un potencial molt important com a ciutat per establir-se, per a viure, i trencar un poquet amb aquesta imatge de València com a destí turístic de sol i platja, que és una ciutat on per viure te pots establir i també desenvolupar-te professionalment. En tercer lloc, les dades sí que és de veres que mostren un canvi generacional. Són joves altament qualificats,
amb una alta mobilitat que han viscut fora, en altres països, en altres comunitats autònomes, amb un alt capital social o xarxa relacional, que trenquen amb el model clàssic de casa, cotxe i treball estable. I això està lligat amb la següent conclusió, i és que el model de ciutat actual és un model caduc. És a dir, les polítiques públiques haurien d'anar orientades en un futur pròxim a les necessitats d'aquests joves que no pensen en comprar un habitatge i que majoritàriament es mouen a peu o en transport públic. I ja per últim, el potencial d'innovació i la voluntat de canvi, que són els ingredients, hi són. I sabem quins són els elements que volem potenciar i quines són les oportunitats. Així que València, i ara què? Doncs ara toca proposar i jo crec que toca actuar. Vaig a parlar jo d'esta banda del camp de joc. Anem a obrir preguntes durant tota l'estona. La idea és que cada taula rodona sigui participativa, però que ens reservem les idees i les propostes per al rogle, que tindrà lloc a la 1:15, si no m'equivoque, serà l'espai més participatiu. En el cas de les taules, anem a intentar evitar les preguntes ponència i fer preguntes específiques que es respondran, i després dir que la idea també és que parlem entre nosaltres, tenim cafè que ens han portat el de Bluebell, podem anar al Sant i xerrant, però si algú té una pregunta estic encantat de portar-li el micro. Bé, bon dia, gràcies per la presentació, Guille. Com et deies tu? Neus. Neus, perdona. Crec que està molt interessant, però crec que també la pregunta va encaminada a aquests joves exiliats, aquests joves que no tenen estudis, que estan anant a la construcció i que ara estan a l'atur. El País Valencià té un 57% d'atur juvenil i les polítiques de joventut han estat exiliades també de les administracions fins ara, espero que tornen. I és un poc aquests joves que s'estan anant fora perquè no troben oportunitats, perquè estan desesperats, perquè estan deprimits. Si heu trobat aquest perfil en l'enquesta i si aquestes opinions les heu tingut en compte de cara a planejar un punt de vista optimista però també més real del que passa al carrer, perquè sí que és veritat que la gent que estem així segurament tenim més estudis universitaris, tenim un nivell de vida diferent al que poden ser aquests joves que no treballen, que no estudien, que estan a casa, que s'estan anant fora i que veuen València més bé com el que tu deies de que aquest prejudici de que València és una ciutat que no és per a joves i que ara que hi ha un canvi polític doncs pareix que poden tornar però que de moment ho tenen massa negre. Sí, bueno, diguem que l'enquesta no tenim una intenció de trobar aquesta gent, vull dir, la idea era llançar una enquesta, que és la metodologia, vull dir, no tenim una mostra perquè la població que estàvem buscant no hi ha un univers de referència per a dir això, no? Per tant, no ens hem deixat a banda gent per un motiu molt concret, no? Realment, el que es necessitava per a poder contestar l'enquesta era que visqueres a València o que treballares a València i que tingueres algun tipus d'implicació en la ciutat, no? Sí, de tota manera, sí que és de veres que la població enquestada és així, però precisament la segona part de l'estudi, que és la part qualitativa, que és la que tindrà lloc avui, permet enriquir aquestes dades, per exemple, amb aportacions com les que acabes de fer, no? D'aquests joves que se n'han anat o han tornat, i de fet crec que hi ha una taula que parlarà precisament d'això. No sé. Alguna pregunta més? Sí, no sé, per exemple, el que has comentat del tema de la manca millor d'unes polítiques públiques que potencien un poc millorar aquestes condicions, tots els indicadors polítics, vull dir, d'avaluació de la gestió política han suspès a nivell municipal, vull dir, ens trobem una població que percep que ni per a ells ni per a qualsevol altre col·lectiu o per a altres persones s'està fent res interessant, no? Ara veurem, no?, què passa. Tenim una pregunta més per així. Hola, bon dia. Bé, ho has comentat un poquet, però jo anava a preguntar per la metodologia, és a dir, com justificaríeu un poc la metodologia, perquè el que has comentat, donat que no tens un univers de referència en una població objectiu,
És a dir, com justificaríeu la mostra que heu pres? És a dir, és possible fer algun tipus d'inferències d'aquesta mostra? No? La justificació és que no estem parlant en nom de la població de València, és a dir, l'enquesta, la metodologia ha sigut una enquesta no probabilística, per tant, no estem parlant que aquesta gent equival a tantes persones. És una metodologia que es fa servir quan te trobes en una població que no saps molt bé on està, que no tens una... Vull dir, per explorar un poc aquests perfils que no els pots acotar en un univers i d'ahir treure una mostra. Per tant, nosaltres, la part més interessant per a nosaltres de l'estudi és que, tot i que estem davant d'un estudi quantitatiu, la lectura és poc qualitativa. Ens interessava saber què passa amb la gent que fa això i fa això altre, quina relació hi ha en aquestes característiques. I per això que jo crec que, ja ho vam comentar, no podem afirmar això representem tanta gent en números, que és el que fa una enquesta habitual, però també una enquesta habitual són 300 enquestes, una mostra i tal i qual per a la ciutat o per a la província, i així estem parlant de 419 enquestes. Una vegada fet els filtres que vam considerar per tal de poder estar treballant les dades de la gent que treballa o viu a València. 400 enquestes és una bona mostra, encara que sigui una enquesta no probabilística. Vull dir que... Alguna altra pregunta? Bueno, doncs moltes gràcies als del grup Sociograma. Ara vos deixarem, donem 2 minutets per si algú vol anar corrent a fer un cafè i passem a la primera taula del WI, que parlarà de València estem treballant, quines són les potencialitats de la ciutat per a fer feina i quines coses podem fer així, i estarà moderada per Vicent Molins, ara vos la introdueix. Gràcies. Ben dia.